sacrifici de la seva sang preciosa. Li treu de sobre la llosa del pecat original, persegueix un desfici, no el deixis, fes-lo caure amb un pecat capital, que per sempre el tingui en el vici, lluny de la cort celestial. Retens, oh diablesa, un raig de llum m'has donat, i tenint-te al meu costat, l'home serà nostre amb certesa. Benzelut, Astarot, Amon i els altres diables, veniu, aneu corrents cap al món i tanteu el ser qui viu, com vosaltres se'l sabeu. I per tot arreu escampeu la luxúria de Sodoma i els plaers de Roma, l'avarícia d'un jueu que un dia venga Déu, l'ira que exalta i l'odi que porta el crim fent-lo caure en tan greu falta, l'enveja que el corrou i la supèrbia que el mou a creure's omnipotent, o la peresa que el manté pobre, miserable i dolent. Diuen que la vida és només un trist desterro, un cansat pelegrinatge, i que la fi d'aquest viatge és l'infern, no és el cel. Per què doncs aquest anhel, aquest desig sens mida, aquest clau amb què m'aferro per seguir en el desterro si la mort diuen que és vida? Si no és difícil escollir, quin camí he de seguir? Ànima, que fas l'inici d'un peregrinatge breu, deixa la llei de Déu, no tinguis temor del vici, disfruta de la vida i dels plaers sens mida, que les dones i l'amor en dansa és beguda que no cansa. La supèrbia és un do que quasi et farà omnipotent. Humil seràs esclavitzat. Ah, t'hi m'ha inspirat per la gent, perquè ja està provat que ni carreter sense tralla, ni policia sense bastó. Si a la riquesa no se li pregunta mai d'on ve, mata, roba, estafa si convé, que l'heretge verdader és aquell que no té diner. Guarda-li, atresora'l bé, i no t'importi que al teu costat hi hagi fam i tanta necessitat. Sigue sempre amb majors, sigui amb majors, desitja tot el dels altres. Alegra't de perdre un ull si el teu veí es perd un ull. Del treball has de fugir si no vols a la vida patir. Què en treus de prendre un ofici si és tan fàcil el vici? Només pels rucs és el treball. L'home ha d'anar a cavall. Recorda que els bons menjar s'enduen tots els pesars. Fes l'aigua sense recança, que la carn fa carn i el vi mena la dansa. No siguis pacient o perdràs l'enteniment. Exalta't i pega el primer, que quan no hi va la raó, ja hi va el bastó. Mercès esperits del bé, vostre consell jo seguiré. Esperits infernals, que intenteu escampareu els set pecats capitals, sapigueu i enteneu que aquest gran saber de Déu contra aquests set pecats té establertes set virtuts, en què l'home, si vol, pot salvar-se per si sol. Amb treball i caritat, pacient i temperància, sent que generós i humil, pot tenir la confiança